i tant! Quant de temps sense veure? Ei, jo bé, i tu? Crec que no ens veiem des de... ahir. Uf, pues ves que has crescut i tot des d'ahir. I a tu? Què passa? T'ha crescut un nas? Ostres, no m'havia donat compte! Hola, xiques, com esteu? Bé, mal, sabies que m'ha crescut un arròs? Cuidado! Pot ser perillós, corregau, veniu, teniu que veure A veure, tots cap a veure, que un arròs pot ser molt perillós. Xics, no vos esgalleu, però vosaltres també teniu un arròs. Espereu, xics. Tinc l'explicació del problema del nassos rojos. És que som claus. Què? No pot ser! Això és fatal! Fatal! És el pitjor que em podria haver passat! Espereu, que són claus. És anglès. Ah, i què significa? És que no vas a les classes d'anglès? No, ni a les de llengua, ni mates, ni icono. Pues sí que vaig. Però és que no estic molt atent. Ah, sí! Jo! Jo sé el que significa! Puc explicar-lo? Sí! Bé, pues això vol dir... Prena'l, per favor. Payasos! Ah, i... Pues llavors significa... que són payasos! Ah, quin slide! Però que això ja ho sabia. Parlant de classes, saps lo que me contaren l'altre dia en clase? El què? Una història supermonona. ¿De qué era? Sí, la profe, de blau. De aquell corona vestida, no? De qui cantava la història? Ah, pues d'un cavaller i de les seues festes. Vos dic com es cridava? Tirant lo blanc. Hola, un mula! I vos llegireu? Quin rotllo! Sí, però en varios dies, que si no era massa llarg. I ens podries contar la història? Val, però vos contaré un capítol. Que si se conté tot, no es tindrà així mai. Què vos pareix? Val! Pues vaig a fer els llibres meus. Com serà Hola, mira! Hola! Tatán! I ja està! Ese és el llibre! Tan guai! Que vos va costar llegir dies i dies? La veritat és que és prou xicotet. Què va? Però si per la mancó té un capítol. Sí, i això ja és mogolló. Però que va, si això és super poquíssim. Bob, això entendré el llibre que tries. Això és tan sols el llibre del llibre. Ah, ja dia jo. Què? Sí, i en què consisteix el llibre del llibre. Ai, de veres que no saps? És que mai has vist un? Pues no. Quant de món vos falta per conèixer? A veure, la que pareix l'exploradora de tan món que ha vist que és el llibre del llibre. Pues no vos pense dir que digues saber que és criadut. Està bé. Això ho he inventat Veus? jo. Ho sabia. Però com vas a saber-ho si no acabem d'explicar-ho? Com a no diré, això ho he inventat jo. I són les instruccions per a trobar el llibre. Ja has perdut el llibre i encara no has començat. No, I llavors, per què has de buscar-ho? perquè ho he amagat jo per a que estiguera protegit, ja que és algo supervaliós. A buscar! Espera! Encara no he llegit les instruccions i el llibre diu aixina. Busca, busca i buscaràs, que si no mires davall de la gent, no ho trobaràs. Però què fas? Buscar que vaig a vosaltres. Pensa un poquet més. Què? Repetís. Pensa un poquet més. Ah, davall de la gent. Davall del seu... Espera, puc dir aquesta paraula? Quina paraula? Que s'ho puc dir, que el llibre està davall del cul de la gent. Què me sona? Tot l'home en peu, que tinc que trobar-lo.
deixa que llegim tots. Val. Pues tirant-lo blanc comença aixina. Entrar al grau excel·lència militar estament, que devia ser molt de verí si els cavallers observaren aquells segons la fibra Perdó, és que se m'han tancat un poquet els ulls. Val, pot ser que aixina no és que siga la millor manera de contar-vos este llibre. Si la Xina no és que el xanxan molt. Si soc sincera, tan sols entès una o dos paraules de tot el que has dit. I si el pateixin i el divertit que Va! Sí, el Xina serà més divertit. Sí, i els xiquets d'això d'ara ho tindrà millor. Pues anem a traure tot el que trobem per ací i ho utilitzarem. Escolta, per a què han tregat esta xiqueta? No ho sé, la he vist ahí enmig i he dit, a veure si serveix per a algo. Pues no! Ara ja no m'havia fet l'abuela. Ja et duia faltant. T'havia fet carinyo. Però com és? Pues el primer capítol també és de veres. D'on era el què? El primer capítol és que Tirant va a Anglaterra. No me dejaré tirar. I après això és esta història? Sí, clar. Si l'història és de cavallers i princeses, com demanar les princeses? Pues jo me demano la princesa. Ai, que me donen algo. Vaig a buscar el vestuari. També necessitem un rei, una regina i més gent de palau. Jo quiero. I jo, va, pues comencem. Tirant lo blanc de roca salada era un jove noble que devia ser un home a son pare, senyor de Tirania, al nord de França, a vora de la mar, i a sa mare Blanca, filla del duc de Bretanya. A este jove li va dir un pardalet que en Londres se celebrava un festó per la boda entre la filla del rei de França i rei d'Anglaterra. Una vegada aquí es celebraren tornejos. Passa! Què creieu? La bola! Passa! Tu passa! Veis, els tornejos no! Des de cavallers! No. Ah! Val! Espera! Ai, me guai. Mira! On vas? Ai, mare meva. Ja estic així! Joc de cavallers, no? Vale. Ja, però Tirant era el més valent de tots els que hi havien allí reunits, vingut de terres lluntanes, i guanyar a més de 50 cavallers. Bo, i I tu ser un cavaller ninja? No. També un poc ninja. Vinga, val. Marxa! Però què fa? Val. Després de tants gestes, el rei es nomena cavaller. Ja
després de moltes aventures, resultà una de les més difícils la que va tindre que guanyar a dos descendents de gegants. Primer, va vèncer a Kiradeixon de Montalbán, qui, a l'anar a veure la tomba del seu senyor, rei de Polònia, de la ràbia ja no va eixir d'allí. Jo, i ja està, que no he ha sigut, però ha sigut una aparició estel·lar, però on està la Fugaz? El seu germà, Tomàs, al veure el que l'havia passat al seu familiar, anà fins a Anglaterra per a retar al propi tirant. Una vegada que els dos acceptaren el desafiament, es saludaren com anava la tradició cavalleresca, donant-se un abraç i uns besos que se'n mataven. ¿De veres li tinc que donar 2 besos i abraçar-li? Això fos així. De veres? I ara, el gegant fa la gallina mentre canta el pis. I ell jo, que no sé nada. Continuem. Val. Tirant sabia que Tomàs, al ser tan gran, necessitava descansar i agafar alè. Així que nostre héroe aprofitava la seva gran resistència física per a guanyar-li. Tirant, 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 li va dir: ara que he guanyat, si aprecies la teua vida, dona't per vençut. Això mateix! Tan avergonyit que era el gegant que es retirà per a convertir-se en monja franciscà. Tirant han augmentat en fam. Quasi era com una estrella del rock. I va decidir tornar a sa casa, a Bretanya. Mi país fatal que encara no sé si soc la princesa! La tia! No sigues pesada! M'estàs de girar! Anem a veure si el següent capítol ipse. I es pot saber quin és el següent capítol? Vas a buscar un que te mole, filla. ¿Este? ¿Y me dices el chino? Clar que sí. Ay, qué bé, en este sí que dices. Menys mal. Ara és el meu moment! Després del viatge a Sicília del tirant, l'emperador de Constantinoble li demana al rei i seu valeros cavaller acondisca la seva ajuda, perquè estava sent sitiats pel turcs. L'emperador li dona el bastó d'or, símbol d'autoritat al nostre protagonista, i le presenta a la seva família, la famosa princesa Carmesina. Bon dia, begut públic! Llavors, Tirant cau locament enamorat i es retira als seus aposents, sense voler pensar. Per tot això, el seu amic Jafebus anà a visitar-lo. Ei, tio, què passa? Estàs malaltet? No, m'he enamorat, nano. Tirant sempre ria dels enamorats i de lo que pensaven que eren tonteries. Tio, eres un moñes. Llavors, el seu gran amic anà a comprovar si l'amor era correspost. Li va preguntar si ella l'amava i li va respondre en un abraç pel seu company. És la meva història. Pues en que m'ho tires sobres. En los tortolets tontejaren amb el no poder. Oh, qué monos! Me encanta. Diu que aquí ves el següent capítol. Ara toca altre amor. No! És el següent capítol. Diu així. Un dia, mentre Tirant passejava pel palau, es trobà en una gran amiga de la princesa que li dient «Plaer de ma vida». En sèrio? Això és de veres? Vaja, no! Tirant li preguntà a la doncella Ai, plaer de ma vida. Saps tu el que fa ara? La meva volgutíssima mama. Llavors la doncella li va respondre Pues clar que ho sé, és que jo soc la seua SMAPS. La vocació no posta. A més, què és una SP? Pues sí que no, cosa. I per a la teva informació, una SMAPS
pensar 2 vegades i va decidir en gran valentia anar a visitar. Al entrar en els seus aposents, es troba Carmesina, junt a les seues criades, pentinant-se el cabell. Llavors, Carmesina es gira. Carmesina, tens visita. I quan anem a saludar-se, sona a la porta. I resulta ser l'emperatriu! Llavors, les donzelles amagaren al cavaller pas un muntó de roba, que la veritat olorava un poquet a peu. Escolta, que una princesa com jo mai no es veu. Bo, just a temps per no descobrir el gran secret, entra la bella emperatriu per a parlar amb la princesa. Quina veu més bonica té l'emperatriu. Tu te calles, que se suposa que estàs sola. Diu que com estàs, Carmesina? Que així hi havia molt de rebombori i que a lo millor et trobes malament. Com que a lo millor em trobem malament. Sempre dient a lo millor i seria més precís dir a lo pitjor em trobava malament. Pues eso, que a lo pitjor et trobes malament. Així no millor. A més, jo trobo requete bé. Llavors, l'emperatriu se senta just damunt d'on estava amagant tirant. Diu que aquell còmode és assentar-se damunt d'esta roba i que la va replegar. No, espera! Senyora emperatriu, podria vostè ajudar-me a buscar un botó que se m'ha caigut? Llavors, les donzelles ajudaren a tirar a fugir pel balcó. Oh, però la mica que se passa descansant i pareix que està un poquet matarrada. I l'emperatriu se nada i sense content de res. Altra nit, tirant, va decidir tornar a visitar el seu amor mentre dormia entrant pel balcó. Llavors, pensant que el verger era Carmesina, s'abraçava ella i començava a besar-la. Hola, Carmesina. Qui va per ahí? Cuidado, que eso se te va a quedar de tarde. ¡Socorro, para atrapar! Silenci, que es van a pillar. Soc jo, tirant. ¿Quién que nos donat, puñeter? Perdó, és que m'he despistat. Vaig entrar al perxet i pensava que eres tu. Pero como eres tan tonto. Mentre els enamorats parlaven, el rei i els súbdits es despertaren, deguts al fort crit que havia donat Carmesina. Ja desperts i preocupats, decidiren anar en defensa de la princesa. Diu que obriu immediatament la porta o la tirarà ell avant. Que l'ajudem, diu. Que la recollim esta. Llavors, el valent cavaller torna a escapar-se pel balcó. Però no va calcular bé la distància fins a terra i caigué en tan mala fortuna que es trenca una cama. Tot este rebombori el captaren uns companys de tirant que tenien com a missió defendre el castell. Envalentonats, anaren a veure quina era la causa de l'estrep. Tirant, tombat en terra, es va sentir apropar-se i decidir fer-se passar-se per un fantasma. Qui va per ahí? Els dos cavallers, esglaiats, preguntaren: ¿Eres una animalina o una persona necesitada? Per favor, que siga una persona necessitada. Tirant, al no reconèixer-los, decidí fer-se passar per un esperit i així esglaiar-los i que se n'anaren. Sóc un fantasma! Els meus pecats van a per este món i els mals esperits estan fastidiant. Quina pena més cruel! No fugiu! Anirà per vosaltres! Els dos, aterroritzats, comencen a resar. Ave María, ¿cuándo serás mía? I si anem a permetre al moment d'un crucifix? No fa falta! Los espases tan en forma de creu! Bo, da igual, serán espacios láser. Després d'este guió, els soldats, gràcies a la llum de les espases làser, descobriren que era un amic seu tirant i es posaren a ajudar-li.
Ei, tio, però què fas així? És que m'he caigut del balcó i crec que m'he trencat la cama. És que lo del balconi no és massa segur. Llavors, els tres es retiraren per a cuidar el seu amic. I feia capítol. Bé! Oli, m'ha tocat el personatge més tonto. Diu, si continuem. Aquesta història li està agradant. Vale, el capítol es titula El terrible engany de la deuda reposada. Bé, la cosa és molt interessant. Pues vinga, anem a començar. Vale, diu aixina. El dolor que Tirant va sentir al trencar-se la cama no seria res en comparació en lo que anava a sentir. La viuda estava totalment enamorada de Tirant en secret. No podia soportar veure els dos enamorats i volia competir contra Carmesina, a que havia criat. D'esta manera va crear un pla. A Tirant li va dir que va veure a Carmesina besar-se i abraçar-se en l'esclau l'Auseta. Que saps que no penses anar-te un mes? Però si no té deures. I després continua la història. Val. Una vegada Tirant es va creure la història, la viuda va convèncer els amigues per a que jugaren a fer teatre. D'esta manera aconseguiria disfressar a la vida de l'Auseta fent creure als cavallers que rumors eren cert i fent anar a veure-lo en els seus propis ulls. Diu que el seu personatge és molt roí i que no li agrada. Ah, pues ha tocat. Això fa falta que t'audisca. Continuem. Tirant, amagat darrere d'una finestra, va poder veure com la seva amada Carmesina parlava carinyosament en el suposat esclau. Quasi es desmayà del dolor i va decidir eixir corrent d'allí desesperat i pensant en oblidar a la princesa. Abatut pel dolor i la desesperació, es desmayà i al caure es tornà a trencar la mateixa cama. Però que tonto que estic. Ara me trenque la cama altra volta. Al veure en terra, sense sentit, tots pensaren que havia mort. I la seva amada, al rebre la notícia, també es desmayà. Oh, el meu amor ha mort. Pues ara jo també me desmaye. El pobre capità Tirant estava tan indolorit per succeir que va decidir no eixir del llit. Sí, això, vaig eixir del meu llit. Es està molt calentet i molt còmode. Home, més que per lo còmodo que siga, era per lo que es que estava. Bo, val, això també. Però principalment per lo calentet que s'està, El problema és que els turcs havien tornat a atacar a Constantinoble i el rei necessitava de la seva ajuda. Diu el senyor que sense la seva ajuda mai guanyarem els turcs. No m'estranya, és que ni sabeu ni pot res. Això no és la història, així que no t'inventes res. Bo, en qualsevol cas, que no m'avissis. Llavors, una anciana li ensenyà al rei un truc. Sabent el que li agradava batallar al capità, tan sols deuria dir-li que els malvats turcs estaven en les portes del castell i es decidiria en la seva defensa. Que estuvien a les portes i van a atacar-nos. Tirant s'alçà de tal bot que no se'n recorda que tenia la cama trencada i va decidir caure de morts a terra. Però fàstic, El cavaller Tirant va demanar que li posaren una escatera d'eixa època, la seva espasa i el seu casc. I es que corrent i es pujà damunt del seu cavall. Corre, camarón, perdigó. Que és la nostra història. I què? Igual. I quan anava a veure que allí no hi havia ningú, ja estava pegant espadazos en l'aire. Espera, que ahí no hi ha ningú. Ui, és de veres. I llavors, per què m'ha cridat? Era un pla per a que t'animares i treure del llit. Bo, pues ara que ja estic més content, anem a la batalla. Ja que Tirant tenia la cama trencada, decidiren anar a embarcar per arribar a Constantinoble. En les presses, el capità no es va despedir de la seva volguda Carmesina i va decidir enviar a la seva volguda millor amiga per a que li preguntara si estava enfadat. Tirant, Carmesina està preocupada. Fa dies que no li dirigis la paraula. T'has enfadat? Pues que la que m'he enfadat la vaig veure molt carinyosa i luceta. En l'Auseta? Però
gran tormenta. Hipòlit tingué que llançar en una supermegaforça en disfraç. Una vegada el capità el va veure, ho celebrà com si haguera marcat un golaç. És veritat! La gran tempesta que s'havia desencadenat trencà les cordes que amarraven l'aigua al port, provocant que anara la ronsa. Després d'hores de tronada sense rumb fixer, la nau naufragà en la costa nord d'Àfrica. A Playa de Vida li ajudaren uns mariners per arribar a terra, on un amable musulmà la va acollir en sa casa. Tirant, que fou l'últim en abandonar la nau, a la plegar a terra va decidir buscar un lloc on refugiar-se. Uf, vaig a desastre. I ara, què faig? I Playa de ma Vida, on està? Diu que no pot acabar aixina. Es deixa el dubte. És que no ha acabat? Menys mal. Jo ja estava pensant com serà la segona part. Pues vinga, anem a continuar. El següent capítol comença en Tirant dormit en una cova. Casualment, l'ambaixador del regne de Tlemcen havia acudit a Túnez i el mateix rei de Túnez el convidà a una cacera. La llebre que caçaven anava a amagar-se en la cova on el nostre protagonista descansava. En aquest moment, un dels guàrdies el va descobrir i després de dir-li al seu senyor, este va decidir prestar-li ajuda. Estigué molt de temps al seu servici i el capità es va convertir en l'home de confiança del rei de Tlemcen. Després de 1001 aventures de Tirant i Playa de ma Vida per separat, es tornen a trobar i s'alegrarem moltíssim! Ei, quan intentes de veure? Què tal la vida? Pues molt bé. Pensava que no t'havies salvat de naufragi. Pues sí, i ara soc la mà dreta del rei de Tlemcen. I tu? Pues ara resulta que sóc l'esposa del teu amic Agramunt, que ha vingut a buscar-te a Àfrica. De venir del meu amic Agramunt? Que feliç que me fas. Pues com a regal de bodes us entregue un regne i al meu rei i sobre. Sobre el peix i Rufia. Ai, que bé! Moltes gràcies! Gràcies a Playa de ma Vida i les hores de conversació, Tirant va descobrir que l'exèrcit del sultà i del gran turc continuaven apoderant-se de les terres del seu senyor. Llavors, decidí partir cap a la seva terra. Però abans enviaria un mensatger, Sinetxeros, un valerós cavaller de Túnez que parlava àrab, i així passaria desapercebut entre les files turques fins a plegar al palau. A l'arribar al seu destí, els guàrdies del rei el prengueren presoner. Per al mostrar a l'emperador ferit el satxell de Tirant, li deixa parlar. En serio parlar? Diu que ell du el satxell de Tirant blanc. Això, deixeu-lo parlar. Gràcies, senyor. Tirant ja sap de la seva ajuda i ja està en marxa per ajudar-lo. Diu que avise quan aplegue, que encara no s'ha criat els peix. Pues molt bé, diu que l'avise i encara no s'ha parat els peix. Vaja, que estic que fent diner abans. Perdó, diu que va plegar a apanyar-lo pels peix. Això mateix. Senyor meu, tinc un missatge per a la seva filla. Me permet parlar amb ella? Sí, per supost. El missatger es va reunir amb la princesa i li va transmetre el seu missatge. Però què fas? Si t'acaba de conèixer. És un missatge Tirant. Oh, que món estirà. Però, per què me dona 3 besos en la mà? Perquè és per a demanar-li perdó per anar-se a la batalla sense despedir-se. Pues dir-lo a este senyor que li perdone. Però tan sols un poquet que m'ha sentat fatal. Al dia següent, els vigilants del palau varen veure la lluntea de les banderes que dirigia Tirant. Redoblarem totes les campanes de les esglésies. També varen veure que arribaren barcos d'altres regnes. I això fou una grata sorpresa. Però encara fumatxos al descobrir a qui pertanyien. Senyors, davant de vostès, el rei dels regnes, Fet i Rufia. Però què dius? Si és la meva millor amiga! Playa de ma Vida! Llavors, les dues amigues es retrobaren i parlaren fins que trencà l'alba. Una de les coses dels que conversaren fou el terrible engany de la viuda reposada. I gràcies a això
fon quan Carmesina per donar del tot a Tirant. Al dia següent, Tirant anà a posar-se als peus del seu emperador. I per fi, després de tant de temps, vora la seva amada. Oh, alguna Carmesina, després de tant de temps, sense el teu amor, pareixes encara més bonica. Baix la llum de la lluna, Tirant, és de dia. Ja, ho veia pensant, l'havia de per a que no se l'arreglant. Vot, igual, continua sent molt romàntic. I ja està? No, encara queden els capítols finals. Val, en este llibre hi ha moltes batalles, sobretot contra els turcs. Què són els turcs? Pues són, semblaven com els petugos sobre els d'Avatar. I d'ahir ve lo de blau turquesa. Pues no, són gent que no Turquia. Està bé, però les batalles quan comencen? I per què no representem una? Vas! Pues anem a treure tot el que trobem per així com pilotes. I espases que utilitzarem. Vas! Vale, ¿y cómo fue? Pueden ser desde aquí y fue el concurso. Y guañé a buena otra batalla. I com anem a fer això? Ah, és de veres! Això està bé. ¿Qué? Perdó! Diu que podem fer un torneig de xustes. Es posen dos, un a cada extrem, i tenen que cavalcar tan ràpid com puguen per agafar l'anella en l'increïble llança. Que es una granera. Val? Pues com has dit tu, l'àrbit i comentarista seràs tu. Val, cadascú al seu puesto. Diu que t'has preparat i a la de tres comencem a córrer. 1, 2, 3. Està bien, tu. Presa la bandera. Que no, tirant del banza i agafa l'anella. I ara què diu? Que ara podem fer una batalla d'espases. Val? Val, ¿y por qué no te vas a ver aquí? Val? I jo aniré al tronó. Així no van el príncep i la princesa tu. Perfecte. Pues jo no ho fies. Val, pues el primer que aconseguís a tocar 3 vegades en lo post de l'altre, guanya la batalla. Val. Preparats? Llestos? Ja! Ay, así hasta el gorro que les termina de sopletar la manicura. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. In the valley every night. ¡Wow! Ala, todos llenços separat. La batalla és més interessant. Esteu empatats. ¿Y ahora qué fe? Una carrera de cavalls. Preparats? Llestos? Ja! Carmesina, amaya, amaya, amaya. I com no, guanya el petit de Tirant i desempata la batalla. Sí! Val que sigo els campions, però ja estava de fregado. Què? Diu que quin és el següent capítol. Anem a continuar abans. Els capítols finals. Yo creo que estás perdido. Vale. ¿No estás perdido? Porque estás sacando. Un segon. Vale. Este capítol diu que els turcs s'esraiaren tant al voler l'exèrcit de l'emperador grec que s'entregaren al moment. Llavors, Tirant anà a rendir honors al seu emperador. Però este, de lo content que estava, no li deixà ni agenollar-se. Que els turcs no estan preparats. Quina casualitat. Altra, tio! Com que l'emperador Frederic va decidir-los fer-los presoners, però amb tota classe de luxes, ja que ells també eren reis. Tots celebraren la gran victòria en un sopar que flipes. Els que tenien de tot, des d'enormes
Constantinople. I les festes s'allargaren durant dies i dies. I en els carrers sonava la música de dia i de nit. ¡Qué bonito! ¡Me hiciste el final feliz! ¡Qué mono! Jo vull Teresina! I ja està? El que me'n para és ninja? No espereu. Ara queda el tris de senyals. Com? Ja això va mal. Espereu-vos i ho veureu. Per favor, no puc aguantar més, Montoya. Com vosaltres vulgueu. Tot comença quan Tirant, en tot el dolor del món, va tindre que tornar a deixar a la seva volguda carmesina per a pagar en els turcs que encara quedaven per l'imperi per a que ho alliberaren. I també conquistar Àsia Menor, Pèrsia i Salònica per a viure en pau i sense por a que altres poderosos reis començaren a travar-la. Toma, tot el millor. I ara toca tornar a casa. Tirant estava a un dia de Constantinople, però quan estava de camí passejant per la ciutat, va sentir un terrible dolor al costat, tan fort com si l'haguera travessat un raig. De repent, el cavaller va saber que anava a morir i començà a escriure el seu testament, repartint la seva riquea, nomenant al seu gran amic Hipòlit hereu del seu títol com a futur emperador. I com no, també s'han recordar de la seva volguda carmesina, dient lo que molt l'amava. Al conèixer la notícia, el seu amic Hipòlit anà al seu encontre. Ei, què tal estàs, amic? Me trobo molt mal. Me doy molt així. Això crec que són gasos. A mi me passa i dol moltíssim. L'emperador no va voler contar res a carmesina per a que no patira. El cavaller, al veure el gran capità tan greu, es posa a plorar desconsoladament. Com quan Tirant va dir les seues últimes paraules. Amic, conta-li a tots que us vull. Oh! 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 Llavors, aplega l'emperador Frederic, qui va sentir una intensa pena. I darrere d'ell, la princesa Carmesina. La notícia senta com un col brutal. Pues si no podem estar junts en vida, ho farem després. I ara, m'enfaden i jo també vull. L'emperador, al veure el panorama i invadir per la tristesa, també va fer el mateix. Diu que si va ser cor, no aguanta més desgràcies. I que ell també és mort. Jolín! Així és mort tot lo món. Pues ale, ara jo també. I jo. No sé, a la fi morirà fins l'apuntador. I esta història ha plegat el seu fill. I me tingui que quedar a soles, va ser que no. Si és important esta història, que la va posar Cervantes. En el Quixot, pues, jo tinc